parlar-ne, ni parlar-ne. Estem tots d'acord o no estem d'acord? No hi passem. Visitar el castell de Sant Joan i conèixer els protagonistes de la seva història és possible un any més i es pot fer en una visita teatralitzada que es farà tots els divendres d'aquest estiu a les 9 del vespre. La iniciativa pretén donar a conèixer el patrimoni cultural històric de la vila i en aquest cas de la torre reconstruïda de Sant Joan, ja documentada des del segle XI. Durant la visita al públic es troba una guia convencional que realitza la visita guiada. La visita, però, estarà interrompuda per una sèrie de personatges relacionats amb el passat de Lloret i del castell. Potser el que hauríem de parlar és això de voler portar l'ermita fins aquí a Ran de Marc, oi? És que nosaltres ja fa molts anys que la tenim allà a prop dels nostres masos i això potser s'hauria de parlar, oi? Bueno, és una guia molt ortodoxa, molt ordenada, molt sèria, que vol fer una visita com Déu mana i van sortint tota una sèrie de personatges curiosos que no la deixen acabar la visita en pau. És que la guia sempre té raó i es rendeixen també. Oi que es rendeixen? Sí. Doncs aixequem les mans. Ens rendim i ens rendim. Doncs des dels dos fills de la Sicardis que van heredar el castell fins quan ataquen els genovesos, els pagesos de Remença, s'explica també tot el plet que van tenir amb la pavordia que obligaven a reconstruir el castell i després el que va passar en el segle XX, quan aquí volien fer una urbanització i es paralitza tot, la intervenció d'Armand de Fluvià, bueno, una mica tot el recorregut històric. Mentrestant, una pausa publicitària. Que em veuen on és el Museu del Mar o no? No. Sí. Home, cap allà. Sí, allà. Molt bé. Doncs mirin, tots els dissabtes de juliol i agost a les 9 del vespre una companya meva que es diu Carme fa la visita guiada. La guia Anna Penya i els actors Joan Romà Ortiz i Albert Montaner s'encarreguen de teatralitzar el discurs de la visita d'una manera molt amena i divertida i apta per a tota la família. Aquesta visita es farà cada divendres fins al 28 d'agost a les 9 del vespre. Per assistir-hi cal fer una reserva prèvia. Antiguo que dice esta señora, si son 4 piedras que aquí vienen los payeses con las cabras para comer hierba, hombre. Antonio, dale tú tranquilo, hombre, y ve tirando.